Són 1.284 alumnes, tants com dones assassinades a l'estat espanyol des del 2003. És la pitjor cara del masclisme, el que estronca la vida d'una dona. Un acte per recordar-les i per combatre el masclisme i la violència que arrelen al jovent. Hem trobat un retrocés. Nosaltres estem lluitant contra un supergegant que són les xarxes. El TikTok, l'Instagram, la pornografia. I malauradament a través d'una imatge desvirtuada i violenta del sexe. I llavors, diuen els coeducadors, l'altra deformació, el feminisme mal entès. Les nines també tenen com aquest fals empoderament, no? De dir, bé, jo me pos d'aquesta manera, faig aquest vídeo provocatiu, no sé què, perquè vull. I no se'n donen compte de que no és perquè volen, sinó que és per no quedar enrere. Per l'altre costat, els al·lots, que tampoc no encaixen, no en tots els casos, correctament el concepte. Els nens, per una banda, que se senten atacats, i això és on de fer nosaltres la pedagogia, no? Nosaltres els hem d'ensenyar que el patriarcat i el masclisme els perjudica a ells també, perquè tenen hi ha uns estereotips en els quals exigeixen. 25 centres públics, concertats i privats han participat en aquesta activitat i dilluns la treballaran en els centres.